de la Neus a partir dels 20 anys. Fas 20? Sí. No. Hola, hola. A ver, yo. A ver. Els pares són els d'aquí baix, que estan així com quiets i parats? Alguns han dit que sí, i m'han seguit el rotllo. Altres s'han mirat entre ells com dient, ja ho han dit pel WhatsApp de les mares i no l'he entrat jo, que podria ser. I els altres han entès que no l'he entrat. Però atenció, pares i mares, us toca cantar a vosaltres. Hola. És molt fàcil, dit tant I bones, Pere! en anglès o en diferents idiomes. Hola. Pares i mares, mira com ho fa. 1, 2, 3. Com fem els gestos, diu? Quan miro la nit, Ben fort! On vull pujar? Va que sí. Molt bé! Diu que... Últim cop! M'agrada el Nadal, els petons i regals, els carrers i els balcons plens de llums i colors. Molt bé! Fins aquí un bocinet, només un spoiler. Pares i mares, un aplaudiment, sí senyor. Fantàstic, ostres, tu! Maig el primer Vamos! Aquí juga la canalla, allà Vamos! Pares i mares, ens ajudeu? L'última de totes, que és la que ens agrada més de totes.